Sí, la veritat és que hem arribat a un molt, molt moment de forma aquí a la Copa, ens havíem preparat també, sabent que els últims anys no l'havíem pogut guanyar, l'equip ha arribat a un moment de maduresa, jo crec, important, molt bé físicament, mentalment, i la veritat que ens ajuda molt el fet de que l'equip sigui aquí dintre la pista però també fora, jo crec que això ens ajuda moltíssim, tots anem a una, i la veritat és que hem fet una Copa molt, molt completa, molt seriosa. Sí, lògicament, una final mai pot ser fàcil, estem parlant de la final de la Champions de l'any passat, podria haver de ser un partit amb moltes alternatives, el Vic ha fet un gran partit, ens ha posat en molts problemes en moltes fases del partit, però bueno, jo crec que avui, ja et dic, hem anat en pas ferm durant la competició i avui a la final és cert que ens ha costat molt, però ens enduem un títol que necessitàvem guanyar-lo. Bueno, la veritat és que si jo pogués donar els MVP li donaria els 10 jugadors, la veritat és que hem fet una Copa espectacular, el Sergi és veritat que ha estat fantàstic a la porteria, el Pablo al davant, però crec que tot el grup, jo crec que és la Copa del grup, l'MVP ha estat el grup i ja et dic, em quedo per sobre de tot amb això. Nada, contentísimo por la victoria de hoy, por este título tan deseado, ¿no? Que se nos venía resistiendo y por suerte hoy se nos ha podido dar, estamos muy contentos. Sí, por supuesto, son estos partidos que son tres partidos que no puedes cometer errores y lo hemos planteado como tal, ¿no? No hemos cometido ningún error, hemos estado muy fuerte en defensa, hemos seguido por esa línea y después adelante hemos tenido la fortuna de convertir las oportunidades que hemos tenido, así que nada, impecable el campeonato. Crec que tant als quarts com a les semis vam guanyar amb bastanta autoritat. Avui ha costat, però perquè el rival ens ho ha posat molt i molt difícil. Crec que han sigut un rival complicadíssim. Han jugat les seves armes, han estat dintre del partit. Crec que fins al quart gol, potser amb el quart gol, quan hem fet el quart, hem vist una mica més doncs, el títol a tocar. Molt contents perquè ens hem de felicitar. Crec que hem fet un partit tant en defensa com en atac extraordinari. Quan es guanya, l'important és que guanyi l'equip. Crec que en Pablo s'ho mereixia, com t'ho dic, i content per ell perquè s'ho mereix. I res, seguirem treballant. Al final, els porters, doncs, la nostra feina és parar-los. Potser els davanters se'ls veuen més, però contentíssims de que així sigui. La verdad que el premio bueno, que me han dado a mí, la verdad que se lo merece él. Bueno, la verdad que sin palabras, ha hecho un partidazo, un campeonato espectacular, ha sido una muralla debajo de la portería. Y nada, la enhorabuena también a él, porque a él que estaba un poco bueno de sin jugar y ahora ha demostrado que es el número uno, por supuesto.